A l'atzar agraïxo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes rebel. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la 3 voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas eixir amb l'alegria de qui no té por, de qui sap que el demà, de qui sap que el demà serà millor. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la 3 voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Alliberada a qualsevol espai, no deixaràs que ningú t'ature mai. Seràs l'estel que guiarà, seràs l'estel que guiarà la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la 3 voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics. L'estuta que brilla a la nit.